Avui Pablo i jo estàvem a la universitat, que està així enfront, molt avorrits, i hem dit, per què no eixir al carrer, a Blasco Ibáñez, a preguntar sobre un tema que està ara en l'actualitat, ja veureu per què, molt, molt present. I a més, com hem vist que està per ahí passant-seu també, diguem, pues, és l'oportunitat perfecta. No hi havia a València marihuana. Sou estudiants de Medicina? Sí. Què esteu celebrant? La orla de Medicina. En què consisteix això? Perquè porteu una festa impressionant. Pues celebrem el fi de curs de sext. Anda, que guai, que bé s'ho monteu. Mireu, nosaltres tenim una pregunta molt important. No sé si sabeu que Compromís i el PSPB volen legalitzar la marihuana, van a tractar de portar-lo a terme per a usos medicinals. Com a estudiants de Medicina, què opineu sobre això? Pues es que es una gran medida para evitar el dolor de los pacientes que están en fase terminal o que sufren bastante. Opines el mateix? Sí, más o menos. I fora dels usos medicinals, la legalitzaríeu o no? Yo es que creo que cada uno debe de asumir sus consecuencias, entonces yo no me mojo en eso. Yo sí que opino que no tendrían que legalizarlo. ¿Y por qué? Porque también pues tiene muchos efectos secundarios, aparte de, pues eso, no es solo disfrutar tomar eso. Entonces puede tener peores consecuencias para las personas. ¿Puedes contarnos un poco las consecuencias así muy rápido o lo más importante que puede causar la marihuana? Súper rápido. Puede producir episodios psicóticos y puede ser un factor de riesgo de desarrollo de esquizofrenia. Y es verdad que si se toma en pocas cantidades, luego el cuerpo la puede como diluir o... Se puede generar tolerancia a veces, entonces depende también del organismo. Y aparte de tolerancia a la dependencia y que cada vez van a querer tomar más. Eso es negativo. Y eso que dicen que si tomas mucha marihuana, si consumes mucha marihuana, te quedas tonto, ¿es verdad? ¿Sí o no? Rápido. Yo creo que sí. A ver, depende. Tonto no, pero puedes tener problemas psiquiátricos. Entonces el problema es ese. Vale, pues muy bien, muchísimas gracias y pasarlo súper bien. ¿Qué penseu sobre la legalització de la marihuana? ¿A favor o en contra? En contra. ¿Per qué? Porque daría paso a que el consumo fuera mucho más generalizado y se normalizara algo que no estoy del todo en contra, pero estaría más al acceso de menores. ¿Tú piensas igual? Sí, porque puede ser peligroso para la salud. Igual que puede ayudar, pero también puede ser peligroso. ¿Y en cas dels usos medicinals? Lo veo muy tirante, lo veo un tema muy delicado que no tampoco sabría decirte. I si vos dic que el PSPB i Compromís van a intentar portar a terme la legalització de la marihuana en els usos medicinals, què els diríeu? Buena suerte. Pues res, ahí se queden, buena sort. ¿Estás grabant? Vale. La pregunta es, ¿legalitzaríeu la marihuana, sí o no? Pues depende de para quines cosas, sí. ¿Per a usos medicinals? Sí, para usos medicinales yo pensé que sí. Pero para lo atre, pues no sé. Sí y no. Ya no sé. L'has provada alguna vegada? Sí? Pero no le igual ensenyes a ta abuela, ¿eh? Val, moltes gràcies. Adeu. Uns fans, a que mos heu vist en el canal? Sí. Soc fan del canal, de veres. És en serio, París que no, però és en serio, ho he preguntat i mos havíem vist ja, que il·lusió. I a més ja se sap el poema i tot. No hi havia a València. Dos amants com nosaltres. Ai, que bonic, però... Un vídeo que no se'l sabia. Ah, de veres, sí. Però avui és diferent, avui és no hi havia a València marihuana. Què opineu? La legalitzaríeu, sí o no? Ay, es un tema delicado, ¿no? Jo crec que sí. Per què? Jo crec que Pues perquè n'hi ha drogues, per exemple, l'alcohol n'hi ha moltes vegades que és pitjor que la marihuana. I n'hi ha voltes que la marihuana, o sigui, s'ha demostrat que medicinalment n'hi ha moltes vegades que va bé. Entonces, per a fins medicinals sí que s'hauria de legalitzar, saps?
en plan, que n'hi ha coses que és més delicades, Es que saps? para mí el Pero- tabaco es peor que la marihuana. I és legal. ¿Y por qué el alcohol es legal Y la y marihuana. el tabaco es legal y la absenta o la casalla es legal y no la marihuana? La marihuana en xicotet estat jo crec que no fa tant de mal. Pots explicar per què aquesta relació entre tabac i marihuana? Home, perquè són coses que se xamen, que se fumen. No. Per què dius que la marihuana és millor i el tabac pitjor? Considere que el tabac està prou més adulterat que la marihuana. La marihuana, però menys la que se fuma de normal, jo no fume, és prou més, de veres, és prou més natural, són coses més naturals, paper sintètic, la marihuana en tabac, que el tabac tal qual, que té alquitrán, té coses artificials. Per a ser més natural. A veure, I el tabac cada vegada té més productes químics que acaben fent mal a la persona. A veure, també n'hi ha que dir que moltes vegades la marihuana també porta molts productes químics. Però, per exemple, la marihuana per a molts fins medicinals està, però és que és super demostrat en molts articles científics que és que serveix, en plan, per a molta gent que igual està en quimioteràpia i tal, que és que la marihuana li serveix. I en canvi això no està legalitzat, bueno, sí que està legalitzat en part, però... En fins medicinals. Però, potser. en canvi, el tabac i molts alcohols que igual és que, tio, mos destrossen la vida, saps? I en canvi la marihuana no, saps? Que n'hi ha que veure els pros i els contras, saps? N'hi ha que veure-ho tot en plan amb molta raó i amb molt de criteri, Són saps? interessos Però- polítics, pense jo, sí, perquè en econòmics, Estats Units, i per econòmics. usos medicinals està legalitzat, vull dir, entonces... Estaves parlant de ciència, com se nota que sou de medicina, la veritat. Què esteu celebrant? Estem celebrant la Orla, que és la festa de la nostra facultat. Ja m'ho havien dit, però per preguntar, però formeu part de la banda, no? Hem format, Ell bueno, és el director. hi ha una xaranga en la facultat i uns de la xaranga hem fet com una xaranga i avui hem vingut a tocar i a celebrar i animar la festa. ¿Legalitzaries la marihuana, sí o no? No. Pues estudiants de medicina diuen que el tabac és pitjor que la marihuana. Vale. Empezar a fumar marihuana hace años. Estem fent un vídeo per a YouTube. Podeu contestar-nos a una pregunta? Sí. Vale, a veure... Ah, vale, perfecte. Però s'apunteu a lo de medicina, no? Claro que sí. Dime, què vols? Ah, que sí. És lo que té ser estudiant, que no tenim pressupost pa més. De què estudies? Lo siento, periodisme. No se nota? Home, jo què sé. Vale, la pregunta és, legalitzaríeu la marihuana, sí o no? Home, clar que sí. Si no s'acaba el negoci. I guanyarien diners La l'estat. veritat que no, perquè si no se m'acaba el negoci. Entonces, heu provat la marihuana, sí o no, vosaltres? Jo tots els Jo dies. no, jo la veritat que no. tota hora. Jo no. Això va per YouTube, després te dic el canal. Adiós, mama. La legalitzaríeu per a usos medicinals? Clar que sí, si estudiem medicina. Això ja està legalitzat. Jo sí. I per què? Perquè si pot ajudar a altres persones quan estan males, pues sí. És natural, és una hierba natural. És molt bona. Però això ja està legalitzat per usos medicinals. No, encara no. El PSPB i Compromís volen tractar de que siga una mesura. Pues les votem. Anem a votar-los. Jo voto ells, jo els voto d'ells. Nosaltres som votants. Què els diríeu? Que continuen endavant, no? Endavant tenir esa proposició. Yo sinceramente les diría que a mí me gustan los trenes. Vale, molt bé, molt bé. De conya, però en serio, estem parlant en serio, endavant tenir esa mesura. No, si estem xerrant en sèrio, la veritat que es votaria. I també que apoyen la pilota valenciana, que estem De la pilota valenciana, per què? Ai, perquè jo soc pilotari. Però de élite, de... Eli, per què? Professional. És el segon millor de la comunitat. Com te diuen? Luis de la Vega. Vale, pues apuntem el teu nom. Contrateu-lo. Vale, moltes gràcies, Espera. Què? El teu número i el teu nom? Ara vos dic el canal, ara vos dic el canal. ¿Legalitzarías la marihuana, sí o no? Sí. ¿Puedes explicar por qué? Porque me parece que si el alcohol está legalizado en cuanto al tema recreativo, no veo por qué la marihuana no tiene que estar legalizada. Aparte de todos los usos terapéuticos que pueda tener y demás. ¿Tú l'has provada? Claro, sí. I pots contar quines sensacions produís per a qui no l'ha provada? Depende porque, bueno, a cada uno le para como le para, pues nada, no sé, bienestar, risas, no sé, una sensación súper agradable.
Però pot provocar addicció, és una droga, no? Yo creo que no. La misma que puede provocar el alcohol, por ejemplo. Despedim este vídeo així molt proper de Blasco Ibáñez al carrer Gasco Olia. Pablo i jo i vos diguem adeu i que estigueu molt atents al proper vídeo, que esperem que no tarde molt en eixir i que us quedeu en aquestes reflexions sobre la marihuana. Adeu! Now the place, now the town, memories lost, but for now, breathing in, breathing out, to get my thoughts back off the ground, walking down the street, passing down.